Ja. Comencem? Sí, sí. Bon dia a tots. Avui anem a parlar-vos de, com ja fa uns anys que es fa, de la volta a peu pels Arjuts. Bé, jo explicaré una mica en què consisteix i després Eloi dirà tot lo demés, tot lo conforme anirà el recorregut i tot lo que estigui fent. Bé, la sortida serà del pavelló esportiu de Benicarló i a l'arribada degustació de la olleta Benicarló de tots els participants. La olleta la preparen, com tots els anys, membres de la penya El Citrill. Normalment en la olleta treballen més de 30 persones, totes elles voluntàries però expertes en aquest treball, ja que col·laboren des de l'inici de la volta que enguany farà els 15 anys. En la volta es preparen entre 600 i 800 racions segons les persones que subscriuen. L'any passat, per preparar-la, es van gastar 83 quilos de carn, 100 quilos de pataques, 10 quilos de cigrons i, com no, podia ser d'una altra manera, la carxofa de Benicarló, també és de presència a l'olleta. Però en aquest cas, a través de les penques del cardet. Este és l'ingredient més important de la nostra olleta i el que la distingueix. L'any passat es varen utilitzar un total de 200 penques de cardet. Les penques es pelen a mà, una per una, i este treball es realitza per mans expertes que converteixen les fulles de les carxoferes en un menjar. Bé, jo crec que ara Eloi és el que podria ja parlar-los a vostès i dir com l'itinerari i tot el que es farà durant aquesta caminata. Sí, ja està. Molt bon dia a tots. Un any més, des de la penya L'Arjup, tornem a organitzar la volta a peu als Arjups, que per la part nostra serà quin any. Comentar que en un principi vam ficar aquesta caminata per al dia 12 de febrer, però com a la segona any hi ha hagut una altra caminata que també l'ha ficat el mateix dia, nosaltres vam optar per retrasar-la una setmana i per tant fer-la el dia 9 de febrer. Respecte al recorregut, el recorregut d'enguany serà de 9 quilòmetres, a diferència d'altres anys només tindrem un per temes d'infraestructura, però aquest recorregut canvia bastant respecte a les edicions anteriors. Enguany la sortida serà des del pavelló poliesportiu a les 8:30, s'anirà a direcció a l'antic parc de bombers, es baixarà per la Rambla de Cervera i després es pujarà cap a dalt, cap a l'interior, bordejant el riu i per dins. Fins més enllà de la gravera, més o menys per on està el corral de cabres. Després es buscarà el camí paral·lel a l'autopista fins a l'ajut de la fossa del Pastor i tot seguit es buscarà el puig de la nau. Seguirem de cara a l'àrea de servei de Benicarló i un poc abans decantarem a l'esquerra i a través d'uns camins i uns senders que hi ha per allà arribarem al puig on es muntarà fins a Sant Màrtirs i després baixarà. Estem valorant a lo millor mitat muntanya per un recorregut alternatiu per si hi ha alguna persona que se li fa dur perquè aquesta pujada és un poc complicada. Entonces decantaríem pel poblat ibèric avall i allà estaria el tercer avituallament perquè la gent es pugui esperar allí. Després ja de cara a tornar a Benicarló el que es baixarà és el barranc d'Aigua Viva en busca de l'Arjup del Puig i després ja tornarem cap a Benicarló i tornarem a entrar per l'antic parc de bombers fins al pavelló. Dir que hi haurà 4 avituallaments. El primer estarà aproximadament al quilòmetre 4,5, on hi haurà aigua, mistela, suc i una pasta dolça per a cada participant. El segon més o menys serà al quilòmetre 7, on hi haurà també aigua, suc i mandarines. El tercer serà una vegada es baixi el puig, que serà al quilòmetre 11,5, i ahir hi haurà plàtans i també beguda. I finalment, el quart i últim, que serà el quilòmetre 15,5, hi haurà pastisses de carxofa, com és tradicional tots els anys. També, abans de la sortida, com sempre, tindrem cremaet per a tots els que vulguin degustar-lo. I en acabar, com ja dic, domingo, tindrem la olleta i també hi haurà cervesa artesanal d'un de carxofa per a tots els que vulguin. Respecte a les inscripcions,
dir que les online ja estan obertes fins al dia 7 de febrer a un preu de 8 euros a través de la web HJ Crono, un mes. Les presencials seran els dies 8, 9, 10 i 11 als baixos de la Cama Agrària en horari de 9:30 a 1:30 i de 4:30 a 8. El preu de la inscripció presencial serà de 10 euros. Si algú si vol escriure online, pues, l'avantatge és que el cost són 2 euros menys. I després totes les inscripcions inclouen participació en assegurança, regal de la camiseta de màniga llarga tècnica, bossa i litre de caldo a Neto, com l'hem passat, i després el gorro reutilitzable per als avituallaments, perquè això sí que nosaltres estem prou conscienciats en el mig ambient i no volem donar botelletes d'aigua, preferim ficar un got i que cada participant es borde el got per evitar brutícia a la muntanya o als camps. I després també de regal estarà la cassoleta on se fique la olleta, que cada un se la podrà portar a casa. La recollida d'acreditacions, la camiseta, el got i el caldo serà els dies 17 i 18, el dia 17, de 5 a 9, als baixos de la Cambra Agrària, on farem les inscripcions presencials, i el 18 també al mateix lloc, de 9 a 2. I el mateix dia de la prova també es podrà replegar de 7:30 a 8:15 a la mateixa pista anexa del pavelló poliesportiu. Després, bueno, ja acabant, comentar que en cas de que les obres del pavelló no estigueren acabades, tant l'Ajuntament com nosaltres ja estem valorant altres possibilitats i potser una sortida alternativa podria ser des del recinte de penyes. En principi serà tot des del pavelló, però si perquè siga el pavelló no està disponible, doncs ja informaríem a tota la gent de que la sortida serà des d'un altre lloc, però també dins de la població perquè tot el món pugui anar a peu i no tingui cap al cotxe. Bé, només per acabar, pues, agrair a tots els col·laboradors de la caminata, perquè sense ells no seria possible. Començant per l'Ajuntament de Benicarló, Caixa Benicarló, HJ Fitness, Febrer Assessores, Club Trial de Basiliscus, Pastissos, Restaurant La Mar de Bo, Grup On Confort, Fruites i Verdures Sergio, Cervesa Badum, Adi Escura Arquitectos, Carreras Populares, Carnes Ross i Multiòptiques. I només acabar ja, tota la informació de la caminata està a la web hjcrono.es, que és on es fan les inscripcions online, a la pàgina de Facebook de la Volta a Peu, al correu electrònic lajubpenya@gmail.com i també a totes les xarxes socials de la penya de la Jub que tenim, a Facebook, Instagram i a Twitter. Res més, només desitjar que la gent s'inscriga a la Volta i que gaudisquen del dia. Són 800 com a màxim, no? Sí, màxim 800. Sí, efectivament, com ha dit Eloi, esperar que la gent s'apunti a aquesta caminata i que mos faiga molt bon temps. Ara, si volen fer alguna pregunta sobre això o sobre alguna altra cosa... A mi, ¿por qué me miras? No, mirava.